Com estan? Benvinguts a l'anàlisi. Esta setmana volem fixar-nos en el sector cítricola de la comarca de la Safor, que viu hores molt incertes i que s'ha vist greument perjudicat per l'acord de la Unió Europea amb Sud-àfrica, pel qual este país pot exportar cítrics al territori europeu a preus realment molt baixos i provocant una gran competència de geial. Els jauradors, acompanyats de nombrosos agents socials i econòmics de la comarca, protagonitzaven dilluns passat una concentració a les portes dels ajuntaments de molts pobles de la Safor, For, convocats per la Plataforma per la Dignitat del Llaurador. Tots ells recordaven que si el sector primari no funciona, si falla, això provocarà un efecte dominó en altres sectors de la comarca, com són l'industrial o el turístic. Parlem d'aquestes qüestions amb els nostres convidats. Ens acompanya l'alcalde de Beiruart, Àlex Ruiz, molt bona ves benvingut. Moltes gràcies, Marina. Gràcies per acompanyar-nos. Pepe Fuster, director de Germans Fuster, benvingut. Moltes gràcies. Esperàvem també a, un, a, una, a una persona de Greenfridge, de la cooperativa de Greenfridge, però finalment... Eh no ha assistit a aquest debat. Bé, els, pre els pregunte ja, eh, senyor Fuster, m'adreça a vostè, eh, que coneix molt bé el sector, fins a quin punt està perjudicant este acord europeu al sector citrícola? Bé, bueno, jo, jo crec que no és l'única causa per la qual estem en una temporada tan desastrosa. Jo crec que n'hi ha més factors que han fet que, que, que arribem a on, a estem. Eh, per posar un exemple, l'any passat la campanya de 7 mm. va ser una campanya de les millors de, en molts anys eh, a, a nivell de rentabilitat per, al, per a l'agricultor. Sin embargo, esta, la 18 de 9, sí. estem en, possiblement en la campanya més nefasta o més ruïn eh, en molt de temps. Com podem passar de, del blanc al negre d'un any a un altre? No, jo crec que no sols per tema de, de Sud-àfrica. Sud-àfrica és un agravat més, però n'hi ha molts components ahir que possiblement es tingueren que que han fet que la, aquesta campanya siga tan ruïna. Com per exemple, podria apuntar-ne algun? Pues per exemple, pues que és, és una campanya en una gran producció de fruta eh, i en una quantitat de calibres molt menuts. Entonces, què passa? Que en un ventall de calibres que, que anirien de l'1 al 8, per exemple, que són els calibres que generalment es comercialitzen, en guany la campanya de taronxes està centrada, diguem, del calibre 5 fins al 8, o del 4 fins al 8. El 1, el 2 i el 3 que, que, que té una gran demanda. Eh, damunt és una demanda de, diguem, de d'una qualitat més alta perquè és sempre una taronja de taula una taronja de postre en la que es pot demanar més, més, més preu resulta que estem perdent-lo no han pogut servir perquè no han tingut eixe calibre llavors tenim que una gran producció de fruta calibres minuts i, i aquests calibres menuts s'han tingut que vendre sempre a un règim, diguérem, de venda eh, barata per a sucs i per a indústria i coses d'aquestes. I hem deixat de servir eh, calibres grossos per a postre o taula que tenen una cotització més alta. Uh -huh. Això És un poquet. Continuarem parlant de seguida eh, alcalde un poc en representació de molts alcaldes de la comarca que han recolzat els llauradors amb aquestes concentracions de les quals parlava jo dilluns passat i anteriorment també. Eh, pensa que tot això va servir d'alguna cosa, aquestes mobilitzacions? Esperem que sí, no? Esperem que sí, sobretot eh, de cara a aquells que són els que tenen la potestat de prendre decisions, no? En aquest cas, el govern espanyol, d'exigir l'aplicació de la salvaguarda davant el tractat amb Sud-àfrica. Eh, està vist que si no és eh, a base d'una pressió social molts governs no canvien el seu posicionament ni solucionen aquelles errades que s'han pogut cometre. Uh -huh. Errades eh, que venim arrossegant des de fa anys. Quines destacaria? Jo destacaria sobretot eh, que els valencians sembla que sempre són moneda de canvi no? davant de qualsevol qüestió i evidentment de qualsevol tracte comercial del calibre que pot suposar el tracte comercial amb els països de Sud-àfrica eh, perquè eh, sempre eh, en aquest cas el Camp Valencià és la moneda de canvi davant d'altres interessos, d'altres indústries que tenen el seu negoci en, en aquests països de Sud-àfrica, no? en el cas que estem parlant i que ens afecta en aquests moments. Uh -huh. Es parlava de que bueno, està acord amb la Unió Europea volia beneficiar als treballadors i treballadores de països com Sud-àfrica, però en realitat, segons denuncien els sindicats, aquests treballadors cobren uns, uns sous eh, de vergonya i ells no són realment qui s'enriquixen amb aquest acord. Evidentment, perquè si la taronja de Sud-àfrica ha de ser competitiva al mercat europeu, evidentment els sous d'aixes persones no poden ser comparables als sous que poden percebre els treballadors i treballadores en la Unió Europea. Per algun lloc ha d'eixir el benefici. Mm -hmm. Parlava vostè d'aquesta clàusula de salvaguarda. No sé, el senyor Fuster, què pensa? És a dir, per als nostres oients i espectadors, en definitiva, és suspendre aquest acord per l'incompliment de, de tot allò que es va pactar en el seu dia entre la Unió Europea i Sud-àfrica. Podem arribar a aquest punt? Jo crec que sí, però és que jo seguís pensant que el, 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 el problema diguem, fundamental no és el tema de Sud-àfrica. Sud-àfrica en, este, en estos moments eh, està en l'hemisferi sur mm. i ells estan ara en, en, en ple estiu. Ells estan en agost. En agost. Ara, eh, no tenen taronxes. Ells no tenen taronxes, ells ja fa sí, però vostè... tres, tres o quatre mesos que no tenen taronxes. Però vostè sap que molta de la taronja que s'importa coincideix amb el començament de la campanya sí, del Camp Valencià. Sí, sí, I aquesta sí. I taronja és la que se'ns sí. ha quedat en els arbres. Que sí, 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 no, sí eh, jo no dic que no siga un problema l'acord este està perjudicant molt totalment però que vull dir que m'agradaria que, que les coses quedaren clares es mm. que si, no, si donem tota la culpa a Sud-àfrica sí, no, estem malament jo fa deu anys Eh, vaig estar a Holanda, que Holanda sabeu que és el país, diguem, referent de Sud-àfrica, fa deu anys, en el mes de novembre, i, i tenien taronxes, en, en, diguem, a la venda, per, els, per les botigues i això. Què passa? Que aquesta taronja, és a dir, eh, ells pagaven arancels per enviar-la a Holanda, eh, o, o, a partir d'octubre es pagaven arancels per a poder, poder enviar-la a Holanda. Què passava? Que els holandesos almacenaven abans, eh? almacenaven en les càmeres, eh, és a dir, no importaven en el mes de novembre, però sí les havien importat en el mes d'agost i les tenien en càmeres en Holanda. Con lo cual, alargaven igualment la campanya mm. i mos feien exactament igual de mal. No sé, no sé si m'entens. Sí, sí, sí. I, eh, ara nosaltres, re, realment, quan nosaltres a la nostre suquitzu o les nostres clausellines o les clement rubí, que són unes clementines que són les primerenques, eh, tota la vida en, en el mercat, en Europa i en tots els jocs han estat esperant a veure aquestes primeres mandarines d'Espanya que arribaven al mercat. Avui no ens fan ni cas perquè aquests mercats estan ocupats per unes mandarines, Nadorcot, eh, Orri, que són extraordinàries de minxar, d'aspecte, en tots els sentits, i les nostres tan àcides, en castanagres, encara és, són les primeres. Els sud-africans no venen barat, tampoc és de veres que venguen barat, venen molt més car que vosaltres. Vosaltres, eh, jo, jo, per exemple, jo treballo taronges de Sud-àfrica a l'estiu, perquè al, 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 al supermercat li s'ha de fer taronges de Sud-àfrica. Què ocorreix? que nosaltres estem, no sé, en, en un mes d'agost, al 15 d'agost, treballant taronges d'espanyoles, de les que tenim en la càmera, les valències, i estem venent-les a un preu X, anem a dir, no sé, 60 cèntims o 70 cèntims el quilo al nostre client, avui, eh, dimarts, demà dimecres, canviem a taronja de Sud-àfrica i automàticament el, el nostre client mos, mos admetix una puxa d'un 50 o un 60%. Com és possible això? Perquè són de Sud-àfrica. Vull dir que eh, eh, tot això ho tenen assumit els, els, els compradors. Eh? No és una cosa de dir... Eh, socialment, els jornals en, en, en Sud-àfrica no, es, no tenen els mateixos eh, no, no ens poden comparar en els espanyols, però ells no venen, no venen barat, perquè tenen un, un producte molt bo, eh? i això és el problema a mi m'agradaria que, no, que, que, com està ara, anem a dir que a principi d'octubre, ells, no, ells tingueren que pagar arancels per a poder importar, a exportar a Europa uh -huh. i, i mos deixaren a un poc el mercat més lliure. Això seria lo ideal. Però jo em pregunté, i per què l'any passat no va passar això? I va ser una gran campanya. És que en això vull donar també un poc d'optimisme, que no... dir, que tampoc igual no s'acaba el món ara, no sé. Bueno, pues sí, realment sí, que hi ha un ambient molt pessimista. No sé si això es pot revertir d'alguna manera, perquè entre altres coses... La SAFOR és precisament, eh, si no vostè em corregís, està especialitzada en eixes eh, taronges primerenques. No? Sí. Això és el que més mal està fent d'esta comarca. Sí, sí, sí. sí Com perquè, per... perquè el mercat no, no té necessitat ja d'eixa clementina. No té ningú interès ells, ells, tenen, eh, estem en la globalització mm -hmm. i n'hi ha mandarines d'altres països que ocupen el, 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 el mercat. Matos i xim, un producte que encara està gret, que encara té àcid, que en guany no té ta calibre, és a dir, no tenia calibre, llavors no podem anar, no podem anar a molts llocs o, o no o, no, o no, no, tenen gana, no tenen gana. I què es pot fer per a revertir aquesta situació, tant des del punt de vista administratiu com des del punt de vista del propi citricultor i del productor? señor Ruiz? Pues eh, des del punt de vista administratiu, encara que Pep discrepe amb, amb el que jo dic, i jo crec que el primer que hauria de fer el govern espanyol és aplicar aquesta clàusula salvaguarda perquè, a més a més, el, els arancels van a desaparèixer, els arancels d'aixes importacions de, de Sud-àfrica. Igual que s'aplica no fa massa amb, amb els tractes que n'hi ha per importar l'arròs de Camboya o Myanmar, que també s'ha aplicat la clàusula de salvaguarda per ahir perquè estava perjudicant greument en el sector arrosser. Eh, després, evidentment, eh, jo crec que el primer que ha de fer el govern, tant el govern espanyol, amb, sobretot pressionat per la conselleria, és eh, donar ajudes directes a aquests productors que se'ls ha quedat la taronja, l'arbre, no?, i a partir d'ahir pues, doncs, entenc que se poden eh, aplicar eh, ja ajudes més, més directes, o sigui, que afecten ja directament al, al productor, com són, per exemple, revisar els temes de l'IBI en, en en totes aquelles explotacions que es, estiguen afectes a la producció citrícola. Això tot, seria una cosa dels això, ajuntaments, en aquest cas. Tot no? això podem estudiar els ajuntaments, perquè eh, som els que tenim la competència directa amb el tema. Mm. El que passa que tots sabeu també el finançament dels ajuntaments és el que és. Per tant, està eh, esta crisi en tot, perquè si els ajuntaments apliquem aquestes ajudes directes a les explotacions hídricoles, els ajuntaments deixarien de percebre uns ingressos que són essencials per al funcionament de l'administració local, mm -hmm. que el seu finançament, torna a repetir, és el que és. Més temes, eh, no ho sé, un tema important que podria ser efectiu són les ajudes, no? Aquells, eh, aquelles ajudes, noves línies d'ajudes que han eixit, de posar el cultiu en comú. No? I sí. eh, per mitjà de les cooperatives de posar en producció totes aquelles terres abandonades i ahí jo crec que les cooperatives tenen molt a dir i sobretot el que també crec que seria molt interessant és que la comercialització d'eixa taronja eh, forà eh, quan menys agents millors, no? De que hi haguera un front comú de comercialització eh, diguem-ne per, per, per limitar-ho molt, no? una marca no? d'exportació sí. de, d'eixa de, de taronja i que no n'hi haguera tant de gent comercialitzador perquè això el que fa també entenc jo, és el comerciant vol guanyar diners i, per tant, va al mercat i compra a millor preu i el ven al millor preu que pot. Si eixes terres abandonades avui en dia eh, se fan en aquest cultiu en comú, que se posen en producció, eh, diguem-ne que són una macroexplotació citrícola sense divisòries, no? sense aquest minifundisme tradicional que ha tingut el camp valencià, mm. i tenim una única comercializadora poten, crec que el sector podria en certa manera eixir d'aquesta crisi perquè així hem de tindre en compte també que eh, els primers afectats són les persones que treballen des de baix en l'exportació de la nostra taronja com són sobretot les dones que treballen en els magatzems, escollidors el, el tema del transport en fi, molts sectors que depenen d'eixa taronja, que naixen els nostres camps i que avui, desgraciadament, moren al mateix camp sense que ningú la reculli. Allò del que es parlava, no?, de l'efecte dominó. Si la taronja va malament, molts sectors es veuen perjudicats. Exacte. Fins i tot això, el turístic, nosaltres vivim molt del turisme, però l'aspecte que deixen aquests camps abandonats no és precisament molt atractiu, no?, molt atractiu. Senyor Fuster, què opina vostè? Sí, jo no discrepe, eh, de la teva opinió de la de la Comunitat Europea. Deu tenen l'obligació de protegir a un soci eh, europeu front a un tercer. Això mm. és, això és inqüestionable. Això no, no... Però és que el que és més greu és que eixe soci és el que ha d'alçar la veu. Que sí, que sí, I que, que escolteu, sí. que això m'està afectant a mi. Que sí, que, I que sí. I el que és greu és que eixe actor i govern no ho està fent. Que sí, que sí, que, que, que estic totalment d'acord, no no discrepe perquè perquè ho sàpigues, vull dir-te que... Sí, sí, no. <laughs> Però que vull dirte que igual no és l'últim, l'únic eh, no, no, motiu per al qual estem en la situació que estem, m'entens? No, no, no estem més ja. Igual, possiblement, una altra qüestió que tenim és que tenim eh, una producció de clementines, per exemple, de la, del, del referent de la varietat de clementina, centrat en molt poc de temps, es diria massa producció de clementina, centrat en, en un poc de temps, perquè es comença en novembre, en novembre i en diciembre, i sempre en, el, ri, sempre en el risc de que si fa una ploguda de 4 o 5 dies o una setmana jo les estropeja. Com ha passat en guany, que mes de novembre eh, estàvem esperant, és a dir, es, es començar a collir les clemen nules, eh, que mauraren, que mauraren, que mauraren, i quan ja estem a principis de novembre per a es començar a collir, està 10 dies plovent eh, i, i així se les recarregaves totes. És a dir, això és algo excepcional que ha passat. Mm. Eh, i aquest producte ruïn que es cull i s'envia també genera, diguem, en el mercat un, un rechaç en quant a que es perd la confiança, no? És dir, tu al consumidor eh, li envies una bolsa de clementines que té algun problema de pixat i se l'emporta a casa, no sé, no li gran, no sé què, doncs pues potser ja no en torna a comprar el dia següent, no? I, i tornar, -la, tornar a captar a, a al client perquè torna a comprar la bolseta de Clementinès, doncs pues possiblement passen uns dies. Totes aquestes coses han ajudat en que un guany, la cosa no funcionarà, entens? Hmm. A més de Sud-àfrica. Sí, eh? i, a més, i a més <laughs> tinc entès també un, factor que ha aparegut en un com és una plaga d'un llagostinet que, que taca les taronges sí, sí, i sí, que sí, ha fet sí, malbé sí, amb sí, sí molta sí, producció sí, en sí. sobretot d oliva, sí. d'aimús... Sí. Tal. sí. Sí. O sigui, o sea, sigui, que a gos flac tot Sí, sí, sí. Clar, i, I és difícil fer previsions. Com vostè deia, l'any passat va ser una gran temporada, en guany ha sigut desastrosa, però no sabem a què ens enfrontem, no? Hi ha tants factors que no, intervenen... Home, jo, jo opine que si l'any que ve n'hi ha una menor producció, és dir, els taronxers carreguen menys, i la fruta és millor en quant a calibre, que n'hi ha eh, fruta de calibre, mmm, perfectament es podrà defendre la fruta perfectament, en tots els eh, components eh, negatius de, de Sud-àfrica. Però tot és tan condicional. Si carreguen menys els arbres... Sí, és dir, eh, és que almenys també hem d'aprendre nosaltres a fer aquest producte d'aquesta ja. manera. No m'entens? Ja. És dir, eh, una, una manera de que un taronxer faci taronxes grosses és quan, quan són minudes mm -hmm. tens que aclarir-lo. Llevar les minudetes perquè, perquè, per a llevar fruta del taronger i les grosses que, es que les grosses. Però aquestes és... alçades, vostè pensa que els citricultor no s'han fer la seva feina? Sí, no, no, totalment, totalment, però això ho porta l'any, és que... És, que... Ja. és l'expressió típica dels es... de, de, de llebradors, mm. és que ho porta l'any, l'any ho porta perquè no plou quan tocava, no sé què, i llavors eh, eh, n'hi ha un un la producció és molt menuda. I entonces és molt difícil de, de vendre això. I el rep, el rep, per de goteix també ha fet molt de mal, no? Bueno, no, no. El el de... crèdits supermillonaris que... Eh, vaja. Eh, no, però... molta de... gent no coneixerà l'acabar de pagar aquests crèdits per a la instal·lació del rep per de goteig que ha anat en detriment de la qualitat d'aixa taronja per l'eliminació del recamanta. Sí, però això és un altre un altre debat, eh. Vull dir, I, eh, vull dir i això, i, però ja, el rec, el rec, el, rec ensem, el que que acontece és indispensable, eh. Sí, però amb això sí, també no. ens est, estem carregant també tot el tema de la cultura de l'aigua associada també al conreu de la Toronja Sí, sí, clar. Que tenim. Clar, clar. O sigui, aixer, és que tenim toches mals, o sigui, tenim toches mals sí. i, i el menefundisme és, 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 és també molt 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 és un factor perjudical, clar. Cas. clar. Deia vostè, senyor Ruiz, alcalde, que recorda que en els anys 60 a Merguar hi havia més de 60 empreses, botigues, indústries vinculades estretament a la taronja. Avui la taronja. només queden dos. Exacte, 27. Tenim 27 establiments 26. dedicats directe o indirectament al sector de la taronja, no? des, des de magatzems de taronja fins a fàbriques encaixadores, el, el tema del transport, i en els anys 60 naix també la cooperativa mm. En certa manera, entenc jo, per defendre també el llaurador, el productor, perquè els 27 establiments se es dedicaven bàsicament a l'exportació i d'aixòs 27 establiments que hi havia en els anys 60, a Berreguar avui queda un magatzem i la secció de subministraments de la cooperativa de Berreguar. No queda res més. Una... Això, I han passat eh, 50 anys. És una imatge molt palpable de com està Exacte. el sector. Mm. I, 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 I el sector dueix a deriva. Mm -hmm eh, Pep tenien el magatzem a Bayreguard. Ja, dos, dos, dos ja, ja no hi són a Bayreguard, tampoc. Sí, sí però m'ho han anat un altre poble, I la majoria de treballadors són de Bayreguard. Exacte. Yeah. Mm. Per tant, eh, ens queda apenes un minutet. quin diagnòstic farien de cara al, bueno, al futur més immediat, senyor Fuster? Bueno, jo ara tinc esperança d'aquesta segona campanya que queda encara, perquè ara, ara entrem al, a la segona part de la campanya, eh, tot això millore millora perquè, bueno, pues, deu millorar. No, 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 és que no veig, eh, no veig que puguem empitjorar de lo mal que està. Vull dir que ja... Que ja han tocat fons, no? Exactament. I Ara la culpa la ja llibert. ha de ser positiva. Uh -huh. Però, així i tot, jo crec que... Eh, jo no vull ser catastrofista, però no és, no és la fi del món. Eh? Vull dir que eh, l'any que ve tornaran a a florir els taronxers, tornarem a tindre taronxers i i possiblement eh, sigui una campanya bona. Alcalde, què opina vostè? Bueno, jo espero que, que el govern espanyol defensi el, el, el que ha de defensar, no? que són allò que té en l'estat espanyol i que és obligació d'ells defensar-ho. jo espero que el sector reviscola i sobretot espere que el sector, la que hi ha gent implicada directament en el sector, eh, torna a repetir, les persones que treballen al magatzem, escollidors la gent del transport i tal, se n'adona que este problema és es d'ells o és de totes i tots i que se n'adona, el, el, els valencians i valencianes se n'adonen del que el problema de la taronja no és només de la gent que viu de la taronja és de tot el país valencià mm. perquè eh, no ens oblidem que la taronja s'associa molt a estrès d'identitat del país valencià, de les valencianes i valencians i que és una imatge del subconscient valencià que si no fem res, però si no fem res no només els governants o la gent que es dedica al sector, sinó la societat valenciana, si no es mobilitzem estem a, a un no-res de perdre un producte tan nostre que considerem tan nostre com és la taronja. Mm -hmm. Doncs senyor Ruiz, senyor Fuster, gràcies per acompanyar-nos. Moltes gràcies a vosaltres. Gràcies.